Bon dia a tothom. Manlleu acollirà el nou cicle de grau superior de dietètica de la Universitat de Vic. D'aquesta manera, i com destacava l'alcalde, Àlex Garrido, Manlleu treballa per la transformació de la ciutat per consolidar-la com a ciutat referent a la comarca, ampliant l'oferta dels ensenyaments de formació professional amb aquest nou cicle de grau superior de la UVic. Aquest dimecres, amb la presentació oficial del cicle, s'ha posat les bases per l'inici d'una nova etapa en la que es preveu que Manlleu pugui acollir altres cicles i fins i tot alguns estudis de grau. Una gran transformació de ciutat. El coneixement ens fa millors, ens fa més iguals i ens dona més oportunitats de futur. Per tant, sempre amb aquesta perspectiva política hem treballat. El Centre Cultural de Manlleu és la ubicació escollida, un espai cèntric que ofereix la possibilitat de creixement i podria arribar a acollir altres projectes educatius vinculats o no a la Universitat de Vic. A banda del que deia abans, que està molt ben ubicat, però és un espai molt gran que a més pot créixer encara més i per tant ens ofereix aquesta possibilitat de futur d'anar augmentant la formació. Per tant, el que fem l'Ajuntament és llogar la integritat de l'espai a preu de mercat per un període inicialment de 10 anys i aquest és l'acord. Precisament el rector de la Universitat de Vic, Josep Aladi Baños, feia referència durant la seva intervenció a aquest inici d'una nova etapa tant per l'institució com per Manlleu. L'objectiu és vincular els cicles formatius amb els estudis superiors i facilitar així una formació continuada als joves. Que això no és el final de, és el principi de. Naturalment és el final de tot un procés de fer possible aquesta celebració que avui fem d'aquest començament de la vinculació de Manlleu ja amb un projecte concret, amb la UVIC-UCC. Per la seva banda, l'alcaldessa de Vic, Anna R., feia èmfasi en la xarxa de municipis i també entitats vinculades a la Universitat de Vic per construir una comarca forta territorialment i donant així més oportunitats. Una mostra que també es veu i es nota aquí a la taula és en les poblacions, amb la importància que sabem que és tenir universitat, és la xarxa que fas amb entitats o amb organitzacions del propi territori, perquè tots entenem que aquesta suma, portar aquesta riquesa universitària en el teu poble i ciutat, l'únic que et genera és que puguis donar oportunitats a joves, que puguis retenir talent, que fem una comarca més forta, és a dir, per molt que la Universitat de Vic creixem en molts espais i sabem que la volem fer forta també a la Catalunya interior, que la volem fer també més forta a la comarca d'Osona, per donar, és això, no? Força en els nostres territoris, força en els nostres pobles i ciutats. Actualment l'edifici es troba en restauració i reformes per tal de poder adaptar-se a la seva nova funció, unes obres que tenen un cost aproximat d'1 milió d'euros. Estem contents, a més, per haver facilitat que aquests estudis es puguin impartir a Manlleu. Hem fet, des de la Fundació, un esforç important. Hem fet un esforç important. No només amb la cessió de l'edifici a l'Ajuntament per tal que s'hi puguin encabir aquests estudis i en el seu moment s'hi pot altres activitats formatives o culturals, sinó també fent unes obres importants. Inicialment, el primer curs del nou cicle de grau superior en dietètica comptarà amb 30 places.